crec que és un pas endavant. Evidentment no està tot fet, queda molt camí per recórrer, però crec que és un pas endavant important. Parlava el Nacho Martín Blanco precisament de sous, la Pilar fa que no amb el cap, 78.000 euros és el que cobra segons aquesta pàgina web el president del govern central, però en canvi, per exemple, sense anar més lluny, el secretari d'Estat de Comunicació en cobra 110.000. No sé si és just o injust, això també, però per a aquells que us interessi aquest tipus d'informació. Pilar. Bueno, o sigui, que els subordinats cobrin més que els caps, de vegades ja passa. En política no és el més inhabitual, per dir-ho així. El problema no és que Rajoy cobri 78.000 euros, que és el que cobra. Vull dir, com a moble surt molt car, que és el que està fent. Però, bueno, com a copresident del govern, segurament és un dels sous més modestos, per dir d'alguna manera. No inclou dietes, per una altra banda. La web de la transparència no ens situa al nivell de cap país modèlic en absolut, perquè, per començar, aquí es donen una espècie de salvetats, propietat intel·lectual, no es poden accedir a dades per protecció de propietat intel·lectual, per temes de comerç. Finlàndia, que és un país modèlic, només en temes de seguretat no cedeix segons quines dades. O sigui, això... Jo crec que això, Pilar, s'hauria de contrastar igualment. Jo crec que hi ha més salvaguardes també a les lleis. No sé la de Finlàndia, però a Suècia, per exemple... Hi ha tot un seguit d'altres mesures que no són només la web de la transparència. Per exemple, la web de la transparència, una de les coses que és per mi la que ja il·lustra de què va el tema. Ha costat 300.000 euros. Diu el govern que estava tassada en 4 milions d'euros. A mi que em diguin quins desenvolupadors web contacta el govern. O sigui, estem parlant d'un seguit de... No sé quants arxius hem dit? 500.000. Uns 500.000 arxius que, a més, són de la pròpia administració. A mi que em diguin en què se'ls ha anat semejante borrada de diners. Aquest dispendi. I, a part, és això. O sigui, a altres països, les webs de la transparència són molt més accessibles als ciutadans i són molt més barates, per començar. És que no hi ha costum a accedir a altres països, la veritat. Una de les coses que no només té a veure amb la web, sinó amb el funcionament de les lleis de transparència. A Finlàndia, quan s'ofereix, quan es dona una contractació pública, quan es fa qualsevol despesa, el que es demana és que les despeses estiguin a preu de mercat. Tu has de demostrar que has tingut 3 proveïdors, que has triat el més barat, i no és de rebut que, per exemple, t'hagis gastat en un cartutx 100 euros, per exemple, si n'hi havien de més barats. No només és justificar despeses. Doncs el mateix dic per la web de la transparència. No només és justificar que a la web de la transparència t'has gastat uns diners, sinó és un preu de mercat, no és un preu de mercat. Per tant, no ho celebres, Pilar? No celebres almenys l'intent? Aquesta web de la transparència és totalment un bluff, no té res a veure amb la transparència, és només de cara a la galeria. Això em fa pensar, per exemple, en les crítiques que ha despertat, per exemple, des del PSOE, on asseguren que aquesta web amaga els sous de 257 alts càrrecs que avui en dia hi ha allà. Enric, això és cara a la galeria, que és simpàtic i amable, però amb la quantitat d'informació que hi ha aquí... Però quan hi ha molta, perquè n'hi ha molta. Quan n'hi ha poca, perquè n'hi ha poca. Fan l'intent... És que el tema no és només la informació, es tracta d'un tema de procediment, que crec que és una mica el que volia dir el Jordi. Si no està sistematitzat... Un cop ja has fet les coses, un cop ja has fet despeses, un cop ja pagues als teus funcionaris, publicar la informació, està molt bé, és el que dius tu, és molt simpàtic i està molt bé. La informació mai fa nosa. Ara bé, afrontem el tema dels procediments, que és allà on està la corrupció, com arriben els polítics al diner que no és seu, per exemple. A veure, Enric. Té facilitat. Afra, va. Jo només dic que si pretenen que aquesta web, a més, sigui referent per a autonòmiques o locals que d'aquí un any l'han de tenir també, malament rai, I un últim apunt. Avui he vist un tuit molt interessant que deia que la web de l'Ajuntament de Gijón, per exemple, li dona 1.000 voltes a aquesta web. I amb molt de menys pressupost. Però la Generalitat ja en té una web de transparència fa un any i mig. És a dir, jo he estat el primer en començar. A mi la web em sembla una molt bona mesura i crec que és important que tinguem aquesta informació. Al final, crec que és important fins a cert punt, perquè el que deia el Jordi abans, és a dir, o el que deia la Pilar fins i tot, el que és important és que es controli la corrupció, que es limiti, es redueixi la corrupció. Però, clar, aquestes són mesures precisament en la línia del que se li demana al govern en aquest sentit, que hi hagi més transparència. Home, si hi ha transparència, però hi ha 12 temes nacionals. Més retiment de comptes. Clar, i català al govern se li demana que prenguin mesures perquè la gent no fiqui la mà a la caixa per buscar diners que no són seus. Això és evident, però el que dic és que a més d'això, jo crec que aquestes mesures són mesures probablement més estètiques que altra cosa, però com a mínim són mesures que des de feia molt de temps se'ls estava demanant al govern central o al govern autonòmic o a qualsevol altre govern, i jo crec que és un pas endavant que el govern central hagi decidit fer-ho. És el partit que ho ha de fer, en aquest cas que és el partit del govern. A més, no només es tracta de criticar i criticar, vull dir que vinin altres països com fan les coses i que s'apliquin al cuento, si és que no és tan difícil. Senyors, va, veurem com evoluciona tot plegat, perquè al final s'ha estrenat avui.